Estem ara mateix dins de l'activitat de qüestionari, per tant el que anem a fer ara és afegir alguna pregunta. No fa falta ja que activem l'edició perquè ja la tinguem activada i tinguem el qüestionari ja preparat per a només anar incloent preguntes. Per tant, editem el qüestionari, afegir una pregunta. Si tinguérem un banc de preguntes creat, podríem afegir preguntes que tinguérem en aquest banc per a este qüestionari concret, o una pregunta aleatòria també en el moment en què tinguérem preguntes creades. Anem a afegir una pregunta. Totes són tipus de preguntes, n'hi ha de molt senzilles, però en la que anem a centrar-nos, per exemple, que pugui ser una miqueta més complicada, és la d'arrossegueu i deixeu caure sobre una imatge. Teniu preguntes d'opció múltiple, en el que heu de posar les respostes en opció múltiple, les preguntes de vertader i fals, les d'aparellament, si voleu les explicarem més endavant. Anem a posar la d'arrossegueu i deixeu caure sobre una imatge. I, com sempre, nom de la pregunta. Així és important que poseu un nom reconeixible, de manera que en el moment en què tingueu més qüestionaris creats pugueu reconèixer quines preguntes són les de cadascun i d'aquesta manera pugueu saber quina pregunta incloure en cada apartat. Contesta la pregunta. O, en aquest cas, aparella amb la imatge. Inclourem una imatge més, així, que seria la imatge que sempre posem. Anem a posar la de geometria. Seleccionem aquest fitxer, posem geometria i li posem un tamany, el que vulguem, en aquest cas 500. Així és com ens quedaria. Puntuació per defecte, podem canviar la puntuació, podem posar-li que valga un punt, que valga 2 punts, que valga 3 punts, el que vulguem. I ara anem a triar un fitxer que és sobre el que fan les operacions de la imatge. En aquest cas vaig a triar el fitxer d'Enric. Ara tenim diverses opcions de configuració. Les dues més importants i les dues que ens fan falta concretament per a aquesta pregunta són elements arrossegables i la següent. Vull text arrossegable. Per tant, vaig afegir text arrossegable en totes les opcions obertes que tinc ací. Aleshores, així posarem barreja els ítems que s'hauran d'arrossegar cada vegada que es passa un intent nou. Això significa que quan has posat els elements en la imatge no se quedaran en el mateix lloc, sinó que es barrejaran totes juntes. I el text que anem a posar és, per exemple, barret. Estos elements s'haurien de desplegar, ara mateix es poden desplegar, correcte, ens havia faltat desplegar, i posarem en l'1 barret, en el 2 ulleres, en el 3 coll, en el 4 bigoti, en el 5 orella i en el 6 blanc. Molt bé. Ara vegem que totes les imatges s'han posat així baix i simplement nosaltres hauríem de col·locar cada imatge prop d'on estic. Així dalt aniria barret, així baix aniria blanc, així al costat aniria orella, així aniria coll, així aniria ulleres i així aniria bigot. Bé, una vegada les tenim posades, vegem que així ens ha indicat o ens ha posat el lloc on exactament es quedaran. Quan jo acabara de col·locar aquestes en el seu lloc, guardaria canvis i ara veurem com queda l'activitat. Guardaria els canvis i ja tindria una pregunta afegida. Si vull veure com queda la pregunta, hauria de posar previsualització i jo així veuria la pregunta conforme queda. On aniria el bigoti, on aniria el barret, on aniria el coll, on anirien les ulleres, on aniria l'orella i on aniria el blanc. Bé, aquesta seria l'activitat conforme es queda. Aleshores simplement hauríem de
de guardar l'activitat i ja tindríem la pregunta creada. Fins ací l'explicació, ens veiem en futurs videotutorials.